Els dies 20 i 21 de juliol, una allau d'extraterrestres invadirem la platja de tavernes de la Vall Digna per donar suport als nostres companys de l'espai exterior i col·lateralment al festival més petit del món, el Popol Carrer, que malgrat tot, estafa financera global i retallada pressupostària local, encara continua viu i amb ganes de voresca. Enguany serà la 8ª edició, la més internacionalista de totes. No, no t'ho pots perdre, sinó anirem a buscar-te de casa. De casa.